Hola, soc Esther Ortiz i avui comentem un episodi de la sèrie Cites. Cites és una sèrie d'episodis curts on s'expliquen dues històries de cites paral·leles noves a cada capítol. I això fa que tant les històries com els personatges que apareixen en aquestes històries es simplifiquin molt perquè no dona temps a desenvolupar gaire ni els personatges ni les històries. No tenim ni el passat dels personatges, no tenim el seu context, tampoc tenim continuïtat sobre què passa després un cop acabat l'episodi, i això fa que tampoc es puguin plantejar les situacions en profunditat i representar la complexitat que normalment acompanya aquest tipus de situacions sexoafectives, les relacions humanes, bàsicament. Però aquesta simplificació ens serveix molt justament perquè els guionistes tiren d'arquetips narratius, i aquí és on està la bona salsa. El que fan els guionistes és tirar d'idees estereotipades, d'arquetips que existeixen al nostre imaginari col·lectiu, i tiren força també d'idees preestablertes que tenim de certes coses que són simptomàtiques de la ideologia i de la racionalitat imperants a dia d'avui. Per la manera com les dues parelles de l'episodi utilitzen Tinder, com si fos una aplicació tan fàcil i tan ràpida d'utilitzar, com si fos una aplicació supereficient, en plan la obro, faig una mica de swipe, faig una mica així i ja he trobat una persona amb qui follar, doncs sabem que, evidentment, Tinder no funciona així, ni de bon tros. Tinder requereix moltíssima feina, molt d'estona, molt d'esforç i, a més, desgasta molt emocionalment, no? En canvi, a Cites ens presenten aquesta visió idealitzada i simplificada de tecnologia, en aquest cas, doncs, Tinder. Per altra banda, en aquest episodi també tenim dos arquetips molt interessants de dona. Per una banda tenim la femme fatale, que és la dona pèrfida, interessada i manipuladora, i l'altra és la de la dona histèrica i cridanera perquè han de despetxar, han d'alocar, com diria Rosalia, la dona enfadada. Però en aquest cas ens centrarem en el primer arquetip, que és la dona fatal, la femme fatale. En tot cas, és molt interessant el retrat que fan les dues històries de les idees que tenim sobre com hem de superar una ruptura, com hem de superar el desamor. La primera parella està formada per un noi i una noia a qui els dos han deixat exactament el dia de Cap d'Any, i que per això han passat la nit de Cap d'Any sols, perquè no han pogut fer els plans que tenien amb la parella. Llavors passen aquesta nit de Cap d'Any despetxaos, amb el cor trencat. Llavors la gestió que els veiem fer d'aquesta ruptura és simptomàtica d'una cultura cada cop més neoliberal que ens diu que no podem patir per amor, que patir per amor és una espècie de traïció cap a un mateix, cap a aquest imperatiu individualista, i especialment si ets una dona i especialment si la persona que et fa patir en aquest cas és un home. El primer que fan, doncs, és obrir-se a Tinder i buscar algú amb qui follar aquella mateixa nit, i ho aconsegueixen perquè, efectivament, tal com es representa Tinder en aquesta sèrie, no té res a veure amb la realitat, que és que obres Tinder, t'apareix Carlos Cuevas i acabes follant amb ell aquella nit. En fi, si funcionés així, Tinder estaria traient fum, crec, més del que està traient ara mateix. Però clar, pensem un moment, és a dir, oi que follar amb un complet desconegut el mateix dia que t'han deixat no sembla una gestió com gaire sana de la tristesa, d'una ruptura, no? Però clar, vivim en una societat on constantment rebem missatges com estima't a tu mateixa, sigues fidel a tu mateixa, enamora't de tu. I aquesta obsessió per l'amor propi comporta que veure'ns patint per una altra persona ho percebem com si estiguéssim traint a nosaltres mateixes. Com puc deixar que m'estiguin fent patir, no? Com puc permetre que això estigui passant? Clar, i fixeu-vos en la conversa que tenen, ell li diu: eres una mujer maravillosa. Si ese imbécil no quiere darse cuenta, él se lo pierde. Que és una frase que s'escolta molt, no? No hauries de patir per aquesta persona. I ella contesta, que les jodan. I aquí comença la nit, que és com una espècie de reivindicació de lo individual i del no patir, de només viure experiències positives. Bé, doncs aquest discurs el que ens diu bàsicament és que patir per amor no està bé, que si ho fas no estàs prou empoderat. L'objectiu, per tant, en aquest escenari és no patir per culpa d'una altra persona, és a dir, tenir un autocontrol suficient de les emocions perquè l'amor no ens causi dolor. Per tant, sembla que les relacions d'amor només ens puguin portar coses bones. Si patim en una relació o patim per una ruptura, sembla que alguna cosa a nosaltres estigui funcionant malament. El típic comentari de no es mereix que pateixis per ell o per ella, és un imbècil, no? O aquesta persona no et sap apreciar, no està a la teva alçada. Doncs això ens fa pensar
què estic fent malament? Perquè si estic patint per aquesta persona vol dir que no soc prou empoderada, no? No hauria d'estar patint. I bé, tot això té un missatge que és molt catchy, que és molt llaminer, que és la promesa de que podem experimentar l'amor sense la part del patiment que va de la mà de l'amor. Però això no és real, ja sabem que per enamorar-se hem d'acceptar la vulnerabilitat que ve de la mà de posar el cor en una safata i entregar-li a una persona, i fins i tot encara que l'altra persona no sigui un imbècil, és 100% segur que en algun moment et farà mal aquesta persona. I que algú et deixi o que tingui dubtes de si vol estar amb tu o no, això no el converteix en un imbècil. El que el pot convertir en un imbècil és com gestionar això, com gestionar el fet de que no vulgui estar amb tu o que tingui dubtes d'estar amb tu. Llavors, a veure, veiem com dormen junts i volen passar el primer dia de l'any junts, no? Fan un brunch, volen fer un massatge, veiem com ella està intentant substituir el seu recent exnòvio per aquesta nova cita pel Carlos Cuevas, que no es diu Carlos Cuevas, és el Jan, però bueno, ja m'enteneu. Doncs veiem com ella està fent això, no? Però de sobte passa una cosa que canvia la situació, que és que ell, el personatge del Jan, rep un missatge de la seva ex que li diu «Ei, vull parlar», no? Llavors aquí comencem a veure, molt interessant, una transformació en ella, que és que veiem com va aflorant en ella aquests trets arquetípics de la femme fatal. Van sortint, no?, de dona intel·ligent i manipuladora que a poc va plantant la llavor de la desconfiança i del dubte en ell. Com que ella no vol estar sola, li va plantant aquest dubte de que la seva ex li ha sigut infidel, no? Tu t'has enrotllat amb algú aquesta nit, i ella segurament també ho ha fet. I que estrany que t'hagi escrit el dia següent, no? Jo no quiero decir nada, però uno más uno... Llavors, clar, ell acaba creient que l'ex li ha fotut les banyes amb un company de feina del que ell prèviament ja estava desconfiant i ja tenia gelos d'aquesta persona. I què fa? En un arrebato, truca a l'ex i li diu tot això. Li diu de tot, no? I a més de males maneres. Però resulta que ell s'havia imaginat tot això, era tot la seva imaginació. I això acaba per destruir aquesta oportunitat última que tenia ell de tornar amb la seva parella, que li havia dit «Ei, va, quedem i parlem». Per tant, es veu que, a més, plot twist, la nòvia ja l'havia deixat justament perquè ell era massa gelós. Plot twist final, que això és el que em sembla horrible d'aquest episodi, resulta que ara passa al revés. L'ex d'ella l'ha trucat i va i ella recull les coses a correcuita per marxar corrents a veure'l i parlar amb ell i tornar, en principi, no? Llavors, ell s'adona de la hipocresia d'ella, de que després de tot el que li ha dit, ara ella l'està deixant sol en el barco, en aquest vaixell de som unos despechados però som uns empoderats. Llavors li diu, tu has hecho que desconfiara de ella, de la seva exparella. I a sobre ens revelen que ella fa només 3 setmanes que coneixia el seu nòvio, deixant-la com una persona completament boja, no? Que ha fet veure que era la seva parella tota la vida, com una persona molt important, i resulta que només feia 3 setmanes que la coneixia, mentre que el Jan, el personatge d'ell, portava 10 anys amb la seva parella. I clar, és notable i no ens passa desapercebut veure com aquesta història acaba per deixar la noia com una completa manipuladora i una interessada, i de fet no ho fa d'una manera gaire sutil, diguem, és a dir, és molt descarat, no? Ens la venen com una persona que està desequilibrada, que és una persona dependent emocionalment a un nivell que delira, no? I una persona intel·ligent que utilitza les persones simplement per encaixar en aquesta fantasia que ella té d'amor, no? És a dir, projecte, no? I és molt interessant perquè el noi, el Jan, li diu al principi i li recalca que ella és intel·ligent. És a dir, d'alguna manera, aquest episodi, aquesta història el que fa és equiparar la dona intel·ligent amb la dona perillosa, que és una cosa que ve d'una cosa misògina, que és una idea misògina que estem arrastrant fins al dia d'avui, no? El missatge que se'ns transmet d'alguna manera és que si ets un home i t'acostes a una femme fatal, a una dona guapa i llesta, aquesta dona t'arruïnarà la vida. I és el que veiem que li acaba passant al Jan. A sobre, quan ell la confronta per haver liat tot això, per una persona amb qui es veien des de només feia 3 setmanes, ella li diu «No juzgues mis sentimientos», fent servir aquest llenguatge terapèutic com a escut per a les crítiques, que és molt retorçat, és molt cínic, perquè el llenguatge terapèutic ens dona, o la teràpia ens dona eines per veure les red flags, per tenir eines per cuidar-nos millor, però en aquest cas li donen aquest punt cínic i la fan a ella com una persona que manipula a més a través d'aquest llenguatge terapèutic. Per tant, la deixen com una dona completament horrible.
Però cuidado, perquè fixem-nos bé en ell, és a dir, fixem-nos en el seu context previ i en la facilitat amb la que es creu una narrativa que alimenta la seva desconfiança prèvia, no? I la carença aquesta de que la seva ex l'ha estat enganyant amb el seu company de feina, que al final resultava que era gay i simplement eren molt amics i ja està. Evidentment, tot això ja ens dona pistes de que aquest noi, efectivament, és un gelós patològic, és a dir, passi el que passi, ell desconfiarà i això acabarà per arruïnar les seves relacions, tal com ha passat amb aquesta última. No? Per tant, resumint els punts interessants que es reflexen en aquest episodi, per una banda, veiem la idealització de la tecnologia, en aquest cas Tinder, en pro d'aquesta imatge de l'aplicació com una cosa que funciona de manera superfàcil i supereficient, com si fos tan fàcil fer així i ja tens una cita amb el Carlos Cuevas. Per altra banda, és un mirall de com el neoliberalisme ens diu que no podem patir per amor, no ens podem permetre patir per amor i sobretot com hem de gestionar les ruptures i la tristesa. Un altre cop, com tantes altres històries abans de la ficció, es recrea en l'estereotip de la dona guapa i llesta, la femme fatal, una dona que és manipuladora, la que si ets un home doncs és millor que no t'acostis perquè et destrossarà la vida, efectivament. Però cuidado, perquè si ens fixem bé, tenim la informació. Tot i que l'episodi ens vol ensenyar que ell és la víctima de la situació, tenim prou proves per saber que ell és un gelós patològic i que és l'únic responsable de la situació en la que es troba amb la seva última parella. I fins aquí hem repassat alguns punts, algunes eines que ens permeten analitzar quin és el discurs o quines són les idees que hi ha darrere de sèries com, per exemple, Cites.